Bueno, aquí estem a la vinya del Fànio. Per nosaltres la vinya que tenim a més alçada del Betinoia. Estem a uns 400 metres sobre el nivell del mar, amb unes vistes panoràmiques impressionants. És una vinya que de per si és molt sana, és on estem fent el conreu en biodinàmica. A partir d'aquest any ja sortirà certificat en biodinàmica. Malgrat que és una vinya que realment, de tan sana que és molt fàcil fer-ho, no té massa secret. El nom de Fànio li ve perquè el pagès que la va arrabassar al bosc es deia Epifànio Cerdà, i normalment aquí al Penedès les vinyes prenen el nom del pagès primer que va arrencar el bosc i va posar vinya. Per això se'n diu rabasser, perquè va arrabassar la terra al bosc. Doncs aquesta vinya té 80 anys i encara fa raïm, fa un raïm molt bo, molt sa, que ens dona una concentració especial, podem madurar al nivell que volem, i l'indret en si ja per mi transmet quelcom energètic. No m'agrada dir de vegades aquestes parauletes que són com massa màgiques, però realment és un lloc que et carregues les piles a nivell anímic, a nivell de relax, no? I penso que el vi, en el treball que fem en aquest vi després en el celler, també explica una mica aquest relax que dona, aquesta plaer d'agafar una copeta i disfrutar-la. Aquí tenim els ous on fem la criança del xareu del Fànio. És una part. Després tenim unes barriques d'acàcia i unes de roure. I després tenim un dipòsit inoxidable que també hi tenim una miqueta. Des del setembre que porta aquests 9 mesos amb criança amb les mares, ara crec que està a punt per remodellar. Avui som a mitjans de juny, d'aquí una setmana el traurem de barrica i dels ous aquests, i farem el copatge, l'ajustarem, i jo crec que ja podem començar a remodellar perquè està a punt ara. Aquests últims dies, cada setmana l'anàvem tastant. Cada setmana anàvem fent un tastet per veure si li faltava una mica, si faltava això, i avui faltava molt poquet. Avui hem dit amb la marca que això ja es havia de treure i jo crec que ara s'ha de treure. Molt bo. Aquesta és la part del Fànio que envellim amb barriques d'acàcia i de roure. Barriques grans perquè no agafi tant el gust, buscant sempre l'elegància, que no es marqui massa la fusta, que la fusta en tot cas s'acompanyi però mai es noti el maquillatge, sinó que realci una mica la personalitat del propi vi, que és la funció que han de tenir els maquillatges, realçar la persona sense que es noti, no? Penso que ara està fantàstic, està al punt bo. Ara falta acabar de fer el copatge amb els altres parts d'ou, de ciment i d'inoxidable, i ampolla, i esperar una miqueta i serà una gran collita. Salut!